Il·lumina el teu negoci i il·lumina-ho de nou. La llum pot transformar l'apariència de qualsevol lloc i, per suposat, també del teu local. Pot canviar la impressió que produeix la teva botiga, engrandir o empetitir les seves dimensions, alterar les textures dels mobles o modificar els colors dels tèxtils. Sens dubte, la llum és confort. Aprofita la il·luminació del teu local aquesta capacitat única per ambientar. Ajuda a treballar. Atrau i convida a estar, passejar, experimentar o comprar en ella. A posteriori es realmente cuando la tienda se está empezando a definir, cuando hay una concepción de marketing detrás, a quién va dirigido, cómo queremos vender el producto, etcétera, etcétera. Esto es realmente el momento para pensar en la iluminación. La tipología de la luz que estamos proyectando es un elemento esencial en esto. O sea, si tú quieres, como decíamos antes, tener un escaparate completamente rojo, pues según qué fuente de luz tú no la vas a utilizar. Los tres objetivos máximos es obviamente la visualización del establecimiento, el interés visual, sobre todo en la entrada, y como objetivo máximo la persuasión de la compra. En análisis vemos... Sí, la llum és la teva aliada per crear ambients agradables, però també ho és per imprimir personalitat, crear efectes i marcar impacte. Per què? Perquè no tot el teu local és igual, ni tots els teus productes necessiten el mateix. Utilitza la llum puntual o decorativa per encaminar la mirada del teu client i dirigir la seva atenció als detalls, o per crear espais especials per als teus productes especials, o per ressaltar les ofertes, o per connectar una zona amb l'altra, o per accentuar aquell racó de difícil accés. Les possibilitats són infinites.